ese alumbrado. Así que bueno, lo que se llevó a cabo en San Antonio fue primero un primer paso en el que se estaba utilizando todavía mercurio, bombillas de mercurio que ahora mismo no se pueden ya utilizar, y sodio, que tiene menos consumo pero sigue teniendo un alto consumo en relación a los LEDs que veremos ahora. Lo primero que se hizo fue las bombillas de vapor de mercurio, pues simplemente se sustituyeron. Teníamos bombillas que tenían un consumo de 125 o hasta 250 vatios. Aquí tenéis un pequeño diagrama de por dónde estaban. Disculpad. Y las pasamos a bombillas de vapor de sodio de 70 vatios. Entonces, bueno, sustituimos 700 puntos de luz en todo el municipio y la operación es muy directa. Podéis ver en este pequeño diagrama que hay aquí, en este circulito, que el consumo que había en megavatios de vapor de mercurio y lo que ocurre cuando lo convertimos a vapor de sodio. Pues bueno, pasamos de tener un consumo de 517 a un consumo de 322, con el simple hecho de sustituir una bombilla. Luego hicimos otro pequeño paso, que fue el de sustituir al sistema LED. Hoy en día ya muy conocido, pues en aquel momento se empezaban a experimentar, se empezaba a sustituir y la gente no estaba muy seguro de si funcionaría o no funcionaría. Se decidió hacerlo en el Paseo de las Fuentes, ya que era un punto de atracción turística y además así se podía publicitar. Y nada, pues lo que hicimos fue coger 103 puntos de luz que teníamos y lo cambiamos por 109 puntos nuevos, más 10 focos, todos ellos tipo LED. O sea, incrementamos el número de farolas, si lo queréis ver así, que teníamos en el paseo. Y esto fue lo que obtuvimos, solo referido a la sustitución de los LEDs. Teníamos que, con el vapor de mercurio, teníamos un consumo de casi 60 megavatios. Al sustituirlo a los LEDs pasamos a 15. Veis que el cambio es sustancial. El precio también es sustancial. Aquí veis un gráfico que nos combina pues lo que hemos visto anteriormente, y veis el cambio de vapor de mercurio a LED y el cambio de vapor de mercurio a vapor de sodio. En el caso de que cambiásemos el vapor de mercurio, ya prohibido pero todavía sigue circulando en unas bombillas antiguas, a LED, tenemos un ahorro energético, pues ya veis, del 79%. Y en caso de que lo hagamos de vapor de mercurio a vapor de sodio, tenemos un 60%. Bueno, traducido todo y resumiendo, pasamos de 803 puntos de luz a 816. Aquí veis el gráfico que teníamos del consumo energético. Redujimos el consumo energético en un 63%, y todo esto traducido a lo que hemos venido a hablar aquí, conseguimos reducir la emisión de 200 toneladas de CO2 cada año. Aquí una gráfica que os plantea pues algo más genérico, y hablando de números, pues que también es obvio pues que haya que plantear un plan de amortización. La inversión se planteó para que en 9 años pudiésemos tener la inversión pagada. Aquí veis el ahorro abajo, el precio que va al kilovatio y lo que nos estamos ahorrando cada año con ese cambio. Ahorramos un poco más de 25.000 euros en la factura de la luz. Y bueno, ahora vienen muchas gracias, pero antes de muchas gracias, lo que sí me gustaría añadir, que gracias de todas formas, pero sería, y quizás para abrir un poco algo de debate, y es que si es posible que, como comentáis por aquí, una ley de cambio climático nos venga bien, nos favorezca, pero normativa que ya tenemos como esta del año 2008, si conseguimos aplicarla y bueno, conseguimos llevar a cabo la normativa que tenemos ya vigente,
pues a lo mejor con eso ya habríamos ganado mucho. Entonces, quizás a nivel técnico como técnico, simplemente decir que muchas veces el generar normativa nos puede ahogar en normativa. Cumplamos la que tenemos o mejorémosla, pero tengamos claro que muchas veces cumpliendo la que ya hay tendríamos suficiente o como por lo menos un principio. Ahora sí, gracias. Ara sentiu? Sí. Bé, intentarem en 12 diapositives fer un repàs de context. És a dir, moltes vegades parla tècnicament sobre aquest tema, altres vegades sobre propostes legislatives, com ara Amics de la Terra i la Protecció pel Clima. Però jo venc d'un món on creiem que abans de fer tot això, mentre fas tot això, has d'entendre de què punyetera estàs parlant. I jo crec que aquí tenim un problema bàsic d'informació, d'alfabetització climàtica. Aleshores, què li pot passar al clima a Eivissa en el segle XXI? Això és Eivissa, això són les Balears, mirem-ho bé. Perdoneu, que anem molt ràpid. La primera de totes, un segon, perdoneu, que s'ha disparat. Una cosa important és això, anirem resumint i llavors en el col·loqui podem ampliar-ho. El més important és que el que sabem científicament és que els darrers 100 anys la temperatura global d'aquest planeta, a nivell mitjà, ha pujat menys d'1 grau centígrad, de mitjana. I que així i tot estan disfrutant i gaudint de les temperatures més càlides des que hi ha la humanitat, des de fa aproximadament 12.000 anys. És a dir, mai hem tingut tanta calor i així tot el que ha crescut la temperatura mitjana és molt poc. En segon lloc, d'aquesta evolució climàtica hem de veure que tot això s'ha anat complicant des de la revolució industrial i així arribem a un punt que tots coneixem com el Tractat del Clima de Kyoto, firmat al Japó l'any 97 i que preveia que fins l'any 2012, que comença ara un parell de mesos, s'haurien de reduir en els països industrials un 5,2 les emissions de CO2 si no volien que el clima que respirem, allò que ha sostingut la humanitat i la resta de la biota de ser rius durant tot aquest temps, durant milions d'anys en el cas de ser rius, la biosfera, i 12.000 anys en el cas de Sapiens Sapiens, Homo Sapiens Sapiens, en lloc de reduir 5,2 el que han fet és augmentar-ho un 40% fins a la cimera de Copenhagen que havia de substituir Kyoto i que va fracassar. Però el més greu, resumint molt, és que les darreres projeccions científiques derivades del quart informe del Panel Internacional de Canvi Climàtic, que és una reunió de 2.000 científics pagat per Nacions Unides i de tipus independent, és que ens diu que si seguim així, a final del segle XXI, en el conjunt del planeta, les temperatures mitjanes podrien créixer 6,4 graus respecte a l'any 90. Per tant, només han crescut 0,7 en 100 anys, en menys de 100 anys podrien créixer 6,4%, i la variació de temperatura que hi ha hagut en el planeta en el conjunt de tota la seva història durant milions d'anys mai ha passat de 7 graus. D'acord? Però estan davant d'un canvi major. Aleshores, a Copenhagen es va arribar com a mínim a l'acord declaratiu de que tot allò que pot superar el 2% d'increment mitjà de la temperatura en el conjunt dels globus era una cosa catastròfica, perquè hi hauria països que desapareixerien simplement. Les Maldives, tots aquells microestats del Pacífic, de l'Índic, bona part de zones litoral de Centroamèrica desapareixeran si passant aquesta mitjana mundial. Molt bé, anem acostant-nos. I aquí hi ha un mapa interessantíssim, que és quines són les regions més vulnerables, perquè molta gent creu que bé, com els que ho farem més, que se posarà més aire condicionat per dir alguna manera, i ja està, i nosaltres estem a la part rica i va que xuta, no? Amb una sortida. Per resulta que en aquest informe, que no ho fem nosaltres, sinó que ho fa l'Organització Mundial del Turisme, que és una agència de Nacions Unides, i la Protecció de la Natura, també agència de Nacions Unides, sobre canvi climàtic i turisme, ens diu que el canvi climàtic actuarà de manera desigual a tot el planeta. No vol dir que per tot mos escalfem igual, aquella mitjana de 0,7 que tenim ara o de fins a 6,4 en el conjunt del planeta a final del segle XXI. I en vermell, diferents agències de Nacions Unides localitzen abans de la cimera de Copenhagen les zones on patirem més. Curiosament, zones molt turistitzades al Carib, la Mediterrània, l'oceà Pacífic i les illes paradisíaques de l'oceà Índic, les Seychelles, les Maldives, el sud de l'Índia, etc., així com Austràlia i Nova Zelanda. I nosaltres estem dins tot el que pot passar, com que estem a la Mediterrània, és a dir, el planeta és més gran que Eivissa, però el lloc natural, el nicho ecològic natural és la Mediterrània, serem una de les zones, segons Nacions Unides, on més ens afectarà. Això ja ens comença a interessar més, no? Per què nosaltres? I què hem fet? Per què no està aquí? I llavors s'ha valorat una sèrie de variables que intenten explicar a nivell científic per què i com ens afectarà aquest canvi. Una d'elles les temperatures. Què passarà a la Mediterrània? Bé, hi ha un informe que és el millor probablement que hi ha a la Mediterrània ara mateix, que és el segon informe sobre canvi climàtic de Catalunya, que té pocs mesos, fet per un consorci independent, la Comissió Assessora de Desenvolupament Sostenible, sostinguda per la Generalitat, per